Com deia, benvinguts. Qui parlarà avui és de les Assemblees Exteriors, l'ANOPI, de Mèxic. Estem esperant el Gerard, dels Estats Units, com dèiem, també. Havia de parlar la Meritxell Ferrer, de França, però no ha pogut venir al final. Tenim també dos col·laboradors ocasionals, excepcionals, d'acció, un ja no, però que han estat treballant també a l'exterior. Tenim el Frederic Subirats, original d'Amposta, advocat de Colòmbia i actualment el director d'Acció Bogotà. I tenim el Raimon Puiggener, original de Barcelona, però que està visquent a Washington. Els he demanat abans una mica d'informació també per presentar-vos-els bé. Treballa a la consulta Banc Interamericà de Desenvolupament, el Raimon, i és fundador d'una empresa social aquí a Barcelona. I molt important, president de la penya del Barça de Washington. Bé? Molt bé, moltes gràcies per venir. Cedeixo la paraula al Frederic. Molt bona tarda a tothom. Gràcies per invitar-nos, moltes gràcies per assistir a aquest acte. Com he dit, el meu nom és Frederic Subirats, director d'Acció a Colòmbia. M'han demanat que parli com es veu el procés o com es veu Catalunya des de Colòmbia. Tinc 4 punts, seré breu i intentaré ser concís en cada punt per marcar quines són les idees força i donar pas als meus companys. Sobre el coneixement de Catalunya o de la causa o la nació catalana, el que s'ha de destacar és que hi ha una gran ignorància sobre el que és Catalunya. Personalment vaig arribar al 95 i ja des de la universitat havia de fer de molta pedagogia. Preguntar-vos, parleu català, parleu una altra llengua? D'aquest nivell d'ignorància estic parlant, en el gruix de la societat colombiana. Hi ha una part que ha viatjat i que sí que ho sap més, però jo dic, partim de la base que hi ha una gran ignorància. Que xoca perquè dius, home, tots els colombians saben que és Espanya, saben que és Barcelona, doncs aquest pas més no s'ha fet, d'acord? Partint d'aquesta ignorància de la causa general, quina és la percepció del procés pels colombians? La percepció és, m'atreviria a dir, una gran acceptació pel dret a decidir i unanimitat pel no a la independència de Catalunya. D'acord? Això, en general, en el nostre entorn. Jo parlo amb empresaris, parlo amb companys d'universitat, parlo amb el meu entorn. D'acord? El dret a decidir es pot discutir, pot ser democràtic, es pot parlar, per què no? Tenim el referent d'Escòcia, però unanimitat amb el no a la independència. Ara en parlaré més endavant. El que volia destacar també és el canvi de la percepció a la premsa colombiana, que al final és qui marca el relat. Evidentment, el dia a dia de Colòmbia és prou ric com per parlar de Catalunya, també. Hi ha moltes notícies, és evident, I voldria fer un incís en aquest punt. El canvi de la percepció des de l'inici de les grans mobilitzacions aquí a Catalunya, 2012, 2013, 2014 i el 9N. Ho dic perquè el 2012 personalment vaig escriure un dels diaris colombians queixant-me de l'editorial que havien fet de la manifestació de l'11 de setembre. La portada era 2 energúmens cremant una bandera espanyola i francesa i era la mateixa foto que sortia a l'ABC. Dic, perdona, això no és la notícia és que hi ha 1 milió de persones a 500 metres manifestant-se democràticament. Amb això vull dir que a Colòmbia es compren moltes notícies d'agències, l'agència EFE, hi ha una gran presència del grup Prisa, hi ha una gran presència del grup Vocento, que vol dir que moltes de les notícies ja venen donades. La secció internacional ja venen donades i venen escrites des de Madrid. El canvi de percepció l'hem notat 2013 Via Catalana, que es va quedar molt maca, la veritat, també l'hem fet a Bogotà, 2014 i el 9N. El 9N ha marcat un punt d'inflexió. Vam ser portada el 9N. Era el diumenge, vam ser portada i va ser escrita per colombians residents a Catalunya. Això marca un punt diferent. No estaven d'acord molts amb la independència, però com a mínim hi havia una diferència de criteri. No era l'hostilitat de les editorials comprades d'emergència, i això és important. Jo crec, aquí m'aventuro, però crec que és el seguiment que també s'ha fet, aquest canvi de percepció amb la premsa, que s'ha fet d'Escòcia, per exemple. A Escòcia era un debat molt tranquil de contingut, sobre el sí o sobre el no, però no sobre el dret a votar o no. I llavors això es va entendre amb una gran normalitat. I el que crec que també ha marcat el punt d'inflexió és les editorials que van aparèixer al New York Times, a Bloomberg i a The Economist.
els mitjans de comunicació anglosaxons. Qui marca la tendència a Colòmbia és als Estats Units. Qui marca el punt internacional, es miren a Europa, es miren molt a Europa, però qui marca la tendència és als Estats Units. I un editorial al New York Times influeix en la premsa, d'acord? I aquest és un punt de percepció important. Després, per la nostra feina, també estem en contacte amb càrrecs polítics. Amb càrrecs polítics, ens visiten consellers, ens visiten empreses, nosaltres visitem els ministeris, els ministres, senadors. I aquí sí que us puc dir que, a part d'algunes excepcions, és unanimitat no a la independència. I a part d'això, la relació d'amistat personal que tenen el president Santos amb el president Rajoy. Això s'ha de saber també. Ja ha sigut reelegit i és amistat personal. Sí que hem trobat casos, i casos ben informats de polítics, primeres espases de la política colombiana, coneixedors del cas, però us entenem molt bé, però no ens agradaria. Aquests no ens agradaria que us separéssiu. Es pot treballar, es pot treballar, es podria arribar a entendre, es podria fer entendre i es podria participar. Però de moment, si voleu després en debatim, però fa mandra un nou estat, fa mandra una nova frontera, fa mandra una nova relació. Què tenim a Colòmbia? Què tenim a Colòmbia per intentar crear aquest relat? A Colòmbia som uns 4.000 colombo-catalans. Aquí hi ha primeres generacions de l'exili, segones generacions, va haver-hi una onada migratòria molt forta als 90 i ara amb la crisi, d'acord? Tenim la comunitat catalana de Colòmbia, aquest any ha fet 75 anys, estem organitzats, la presidenta, la Roser Llunell, la presidenta de la comunitat catalana de Colòmbia. Tenim unes 200 empreses catalanes instal·lades, Barcelona, Catalunya és una gran referència, el pont està fet, ens coneixen, són gran referència, molts colombians s'han vingut a formar universitats catalanes, som una referència a nivell cultural, a nivell econòmic, i Barcelona és una de les capitals d'Iberoamèrica, ens coneixen. I el que tenim també són 35.000 colombians vivint a Catalunya, que això és molt important. Eren 45.000 abans de la crisi i ara són 35.000, d'acord? Que aquests també són importants per crear aquest estat d'opinió, són molt importants, d'acord? Aquests que dèiem que vam fer la nota de premsa de portada del 9N, doncs eren colombians residents a Catalunya, i això és molt important. Amb això vull dir que a Catalunya, a Colòmbia, hi tenim una incidència, no som uns més, ens coneixen, no som com un país asiàtic que no ens coneixen, no. A Colòmbia és un dels països emergents on possiblement hi tenim major incidència, d'acord? I per què és tan important Colòmbia? Doncs ara mateix Colòmbia és la quarta economia d'Amèrica Llatina i és el tercer país més poblat. Quan fem la dissecció comercial d'Amèrica Llatina, a Colòmbia l'inscrivim dins l'eix de l'Aliança del Pacífic, el que diem Mèxic, Colòmbia, Perú i Xile, que ara són els països emergents que estan treballant millor. Colòmbia és un dels motors de la regió andina. Estem entre Panamà, Veneçuela, Equador i Perú, i Colòmbia té una influència d'aquest nivell. Amb això vull dir que té el seu pes específic dins l'Organització d'Estats Americans. Evidentment, no és Brasil, que és el gran subcontinent dins el continent, no és Mèxic, no té el pes específic que té Argentina i o Veneçuela a nivell polític, són dues economies tocades, però tenen el seu pes específic a nivell de decisió internacional i subregional d'Amèrica Llatina, però Colòmbia és un d'aquests. És un dels països que s'ha de tenir en compte com un dels que poden prendre decisions importants i influir a altres països de la subregió. Nosaltres parlem de la regió andina. Ja us dic, Panamà, Veneçuela no, Veneçuela és un cas típic, Equador, Perú, Bolívia i fins a Xile, d'acord? Per això jo crec que Colòmbia, si hi tenim un peu i mig, doncs hi hem de posar-hi els dos peus. Ja per acabar i com a reflexió, com crec que s'hauria d'explicar o explicar-nos? S'ha de fer molta pedagogia del procés. No pedagogia de base de què és Catalunya, què som els catalans, què és la nació catalana. Això ho hauríem de transformar en una invitació perquè vinguessin a conèixer-nos. Jo crec que no tenim temps per explicar-nos els 1000 anys d'història, la nació catalana, i passar al punt del per què, el per què del procés. Potser s'explica com a dignitat nacional, del respecte que volem els catalans, i com a pragmatisme legítim també, s'entén, però s'explica com un acte de democràcia,
un acte de democràcia que es pot donar en un país de ple dret de la Unió Europea, per què no? Per què no ens ho podem preguntar i promoure que els catalans decidim pel nostre compte? S'entén millor. A Colòmbia s'entén millor. I l'altre, jo crec que és un punt cabdal que s'ha de tenir en compte quan expliquem el relat d'Amèrica Llatina. Què ofereix una Catalunya independent a l'Amèrica Llatina? Tenim punts forts per explicar-nos. Sobretot Barcelona. Barcelona ja és una capital de Iberoamèrica, de facto. Ja és una capital del Mediterrani, d'Europa, però és una de les capitals de referència d'Iberoamèrica. Això ens permet proposar un nou iberoamericanisme, una nova relació. Nosaltres som un tercer qualificat perquè un colombià es pugui relacionar amb el Mediterrani, amb Europa i fins i tot amb Madrid i Espanya. Som un tercer qualificat. No som uns extraterrestres que hem aterrat, no. Estem aquí, ens coneixen i tenim moltes relacions i podem escriure aquest nou aquesta nova relació internacional, iberoamericanisme. Per què? Perquè seríem, com a país independent, un tracte entre iguals, ni xantatges, ni bagatges, ni aquesta relació amor-odi amb la metròpoli, que és Madrid, que és el que existeix. T'estimo fins que no t'estimo i després hi ha aquesta relació amor i odi. Seria un tracte entre iguals, Bogotà, Barcelona, i sobretot un tracte entre iguals amb el mateix acte fundacional, que això també s'ha d'explicar. Doncs tots dos ens haurem de separar d'Espanya. Aquests són els 3 punts que jo voldria sotmetre a debat i que crec que són d'importància per a Amèrica Llatina en general, cada cas és particular, Mèxic, evidentment, però crec que és vàlid per tots els països i en particular per Colòmbia. Moltes gràcies. Sí. Parlarà a continuació en Ramon, antic membre de l'acció també, resident a Washington. Bé, jo soc el Raimon Puiggerer, vaig estar a COPCA, més ben dit, fa uns anys i després durant un breu curt de temps d'acció quan es van fusionar CIDEM i COPCA i després, diguéssim, vaig anar a viure a Washington per treballar a acció a l'oficina d'allà, que és, diguéssim, a l'entorn on el Fede i jo ens vam conèixer. Per després, posteriorment, ara fa uns 3 anys que em dedico només a temes mediambientals, al Banc Interamericà de Desenvolupament, i estic, diguéssim, molt enfocat en el món de les empreses socials. N'he fundat una aquí a Barcelona i després el tema del Barça és anecdòtic, tot i que a molts ens tira molt, no? Jo hi ha coses que el Fede ha dit que les subscric 100%, per tant no les repetiré, potser les anunciaré, i també, més que res, jo crec que el que us pot interessar més de mi és les visions que hi ha des de Washington d'un català que porta ja als Estats Units, entre la meva experiència a Nova York i Washington, porto 7 anys als Estats Units. I potser el que, diguéssim, on jo m'he mogut més i on més he captat és en l'entorn de les organitzacions multilaterals. Les organitzacions multilaterals són uns organismes, molts de vosaltres potser ja els coneixeu, són organismes que neixen arrel del final de la Segona Guerra Mundial, els acords de Bretton Woods, i els 3, diguéssim, que són més coneguts. Els 2 primers són el Fons Monetari Internacional i el Banc Mundial, posteriorment neix el Banc Interamericà de Desenvolupament, que es dedica bàsicament al mateix que fa el Banc Mundial a tot el món, però Amèrica Llatina i Carib. I aquí troba gent de tot el món, o sigui, hi ha gent de totes les nacionalitats. El Banc Mundial encara més, és una torre de Babel completa, però el Banc Interamericà de Desenvolupament, tot i que hi ha molts llatins, també hi ha gent d'altres països. I aquestes organitzacions es governen, són els mateixos països els participants, els que aporten capital, que els governen. Per tant, diguéssim, tenen com un comitè d'accionistes que són els mateixos països i es fa política des d'aquests organismes. I a nivell intern, tot i que hi ha una sèrie de normes de comportament, es parla de política. I, evidentment, jo en parlo a qui li interessa el cas de Catalunya, tot i que no és massa difícil entrar en converses de forma ràpida. I aquesta és la primera visió de la qual volia parlar, la de les organitzacions multilaterals. Diguéssim que tota aquesta gent són gent que és formada, té carreres. Per poder entrar en una organització multilateral has de tenir com a mínim carrera i màster. Hi ha molts doctors, o sigui, hi ha gent que està informada i gent que ha viatjat, etc. I Barcelona, evidentment, i Catalunya, abans que tot això comencés, ja era ben coneguda, diguéssim, ben conegut el cas de Catalunya.
Actualment no només ens coneixen, sinó que saben perfectament el que passa aquí, tot i que el que saben, i aquí recullo un punt del FEDE, ho saben a través dels grans mitjans. I, evidentment, els anglosaxons, el Financial Times, el New York Times, el The Economist, etc., el Wall Street Journal, però com que en el Banc Interamericà hi ha molts llatins i treballem per Amèrica Llatina, doncs tots els mitjans que el FEDE estava anunciant, diguéssim, que són els de gran consum a Amèrica Llatina, també formen part, diguéssim, de la seva base d'on recullen molta informació per fer-se la seva opinió. I d'entrada, el que són és... Més, diguéssim, a nivell geopolític no interessa mai el canvi, perquè això significa canviar el joc, les regles del joc, i tothom se sent incòmode, no? I ells no són una excepció. No obstant, hi ha dues coses que són molt respectades. La primera és la identitat, com un se sent. I això, diguéssim, no hi ha altra forma de tractar-ho que és via l'acceptació i el reconeixement o no és una cosa, diguéssim, que potser no és tan clara, no? Però el poder respectar-te tu com te sents, això, diguéssim, ningú t'ho posa mai en dubte. I per tant, si tu tens fermes arrels i així, diguéssim, les manifestes, etc., doncs perfecte. I després el que no s'entén de cap de les formes és que un conflicte d'aquest tipus no pugui ser, diguéssim, debatut a nivell dels instruments de democràcia dels quals ens hem dotat, no? I això es reforça, diguéssim, per la incapacitat de l'estat espanyol de poder-li trobar una sortida a favor dels seus interessos però utilitzant aquests mecanismes d'acord, els democràtics. Què més volia dir-vos? Doncs que potser, diguéssim, saltant els punts que hi ha al FEDE, no interessa a nivell geopolític, però donat el cas que hi hagués una votació que s'acceptaria, que sortís el sí, jo m'estic saltant els passos de com arribar al sí, no? Però és un punt que volia dir, donat diguéssim, un resultat de sí, seria molt important que nosaltres donéssim garanties d'estabilitat. O sigui, que nosaltres ens comportéssim d'una forma que això generés confiança a nivell geopolític i a nivell també, diguéssim, macroeconòmic, de que la nostra sortida de l'estat espanyol no desnivellaria el taulell de joc a nivell europeu. Evidentment a Europa això els interessa moltíssim, però als americans això també els interessa molt i les organitzacions multilaterals també, no? I per tant nosaltres aquí, diguéssim, ja els nostres polítics estan dient una vegada rere l'altra que això s'ha de negociar, però donada, diguéssim, una obstaculització de tot davant per part de l'estat espanyol, nosaltres hauríem de seguir posant bona cara, perquè d'una altra forma, diguéssim, no funcionaria. Aquesta és la meva opinió personal i, diguéssim, no he trobat cap cas que em digui que això no és així. Què més volia dir-vos? També volia dir-vos que, clar, vull dir, si un pren una mica de distància i s'ho mira des de fora, el que nosaltres estem intentant fer no s'ha fet mai, que és intentar fer un nou estat sense violència, bàsicament, no? I és tan difícil el que estem intentant que potser a vegades aquest desànim que a vegades ens envaeix no està justificat, perquè si nosaltres al final acabem aconseguint la independència, nosaltres passarem a la història per molts anys. I això no es pot fer en 2, 3 anys, 4 anys, com molts pretendríem i voldríem i ens encantaria, no? Això potser és una feina de formiga per la qual no sé si estem preparats mentalment, no? Jo crec que si anem endavant i això, diguéssim, acaba culminant, no serà l'any que ve, ni d'aquí 2, ni possiblement d'aquí 3. És una feina, diguéssim, que a poc anirem veient que es va consumant. Però un missatge, diguéssim, que és una medicina que m'automedico jo mateix i que me la receto és la de la paciència. Paciència, constància, determinació i passió, també, perquè l'actitud positiva, tot això s'encomana, no? Les bones paraules, sense un deixar, diguéssim, de perdre la seva identitat i de deixar-se seduir per música que és atractiva, que ve de més lluny, però ja saps que quan vas allà causen un pou. No, o sigui, seguir endavant amb les conviccions, fer-ho de bones maneres i argumentant-ho, sobretot. Els arguments que nosaltres, diguéssim, dels que nosaltres ens alimentem aquí, a fora no existeixen. És a dir, nosaltres podem veure coses claríssimes, és el que deia el FEDE, a fora consumeixen
titulars. Una cosa, per exemple, diguéssim, que a mi em va fer donar d'això últimament, no? El 9-N. Jo tinc un amic xilè, al Banc Interamericà, és una persona, ja té 62, 63 anys, em sembla que té, és un doctor d'economia, és una persona molt considerada al Banc Interamericà. Altament interessat en els temes com el nostre, no? I em pregunta molt, i anem a dinar i tot això. I el que em va dir el dia després del dia 9, em diu, ja vi que ustedes fueron a votar, etc. Diu, però no fueron ni la mitad a votar. I dic, home, escolti, però sí, sobre un cens, hipotètic cens de 6 milions, anem pràcticament 2 milions i mig a votar, 2.350, el que sigui, amb totes les barreres del món per anar a votar, la gent sent voluntària per poder obrir escoles, que hi hagin capses per poder posar un vot, un diumenge. Ostres, dona una sèrie de circumstàncies que això ho fa heroic, no? Clar, ell havia consumit el titular, i aquest titular d'on venia? De Madrid. I això ho hem de saber i hem d'estar preparats per això cada vegada que algú ens pregunta sobre el que passa aquí. Nosaltres veiem coses que són evidents quan a fora, encara que els interessi el tema, llegeixen titulars i llegeixen notícies que estan influenciades. Per tant, la conclusió d'això és més paciència, més determinació, més voluntarietat, més activitat civil, més pinya, i que després els nostres, diguéssim, els pocs mitjans que aconsegueixen treure el cap a nivell internacional s'hi comprometin. Per exemple, un projecte del que he conegut cada vegada més, perquè tinc amistats pròximes al projecte, que és el del diari Ara, aquest tipus d'iniciatives ens van molt bé. O sigui, són projectes que veuen d'informació de fora, que es projecten cap a fora, que fan servir altres llengües a part del català, que tenen ideològicament crec que és bastant clar quin és el camí, però que sempre estan, oberts a sàvia nova. I, aquesta empenta, aquesta determinació que en els catalans ens caracteritza, que hauríem de trobar més vehicles per facilitar que persones amb empenta puguin anar projectant-se cap a fora. Amb això que vull dir, també volia anar a un altre punt. Un altre amic, argentí, al Banc Interamericà, amb una posició alta, etc., no entén el que ens passa, constantment m'envia articles del País o no sé què, és que tu sempre llegeixes el mateix, tu, em fa ràbia que no em puguis llegir el que llegeixo jo a vegades perquè està en català i a vegades un diumenge el que em dedico és a passar-li en castellà un article, dic, escolta, doncs llegeix això, a veure què et sembla. Ens veuen molt iguals a la resta d'Espanya, no som, ulls en fora ens veuen una sola cosa i sí, tenim una llengua i el català i som molt tossuts amb el nostre, però diguéssim, en comportament ens fiquen dintre d'un mateix paquet. I jo l'única manera que veig, diguéssim, de marcar que això és diferent, clar, tu ens pots explicar, no, mira, escolta, l'economia espanyola són més o menys 35 empreses grosses, molt recolzades per un estat, i la resta és funcionariat i algunes coses, diguéssim, que estan enfocades cap a la innovació, etc. S'han internacionalitzat les empreses, però principalment són les grans. Això és una economia que té una forma i és molt respectable. Nosaltres, el nostre teixit empresarial, el Fede estava parlant d'un número d'empreses de Colòmbia catalanes, nosaltres, el nostre PIB el fa un 90% pimes. I això no té res a veure amb com l'estat espanyol s'organitza per fer, diguéssim, per crear riquesa. Nosaltres som una economia que amb el temps ens hem descuidat una mica i ens hem despistat en termes d'innovació i obertura. I sobretot, diguéssim, amb apostes concretes. Quan jo treballava al COPCA, doncs una mica el que es volia és contentar tots els sectors, i volies fer coses però tot arreu, i res era, a vegades tenies la sensació que res era prou efectiu. Nosaltres, diguéssim, el que ens aniria bé com a país petit, com els països petits que funcionen fan, és apostar per coses concretes. Escolta, no podem fer-ho tot, però podem fer A, B i C. I aquest A, B i C ho volem fer de forma excel·lent i respectant el nostre teixit empresarial. D'aquesta forma seríem molt més visibles a nivell exterior, ens diferenciaríem molt més. La llengua ens diferencia, sí, però al final, el dia a dia, és veritat que dona arguments a pensar que al final tots estem fets de la mateixa pasta. Tenim corrupció també, als nostres casos podem dir, no, és que nosaltres, el Sala Martín l'altre dia escoltava que deia els números ens diuen que nosaltres tenim menys corrupció, cert, però el que ells veuen és que aquí també hi ha corrupció. Hi ha corrupció a un nivell molt semblant a l'espanyol. Per tant, una altra feina, i per això dic que no és una cosa immediata, és una cosa de temps, una altra cosa és diferenciar-nos, anar-nos diferenciant amb evidències. I
I potser, diguéssim, una altra cosa que volia dir per tancar el capítol aquest de les organitzacions multilaterals és que el que he anat veient en els últims 7 anys és que hi ha molta gent bona a fora, gent extremadament capaç, que espanyols, catalans, del que sigui, no? Però ara m'estic referint als catalans, hi ha gent que és excel·lent, però que les capes, diguéssim, de permeabilitat cap a les institucions nostres són absolutament, no tenen filtres naturals. I als Estats Units això, per exemple, i que jo soc molt crític amb la cultura anglosaxona, això no passa tant. Allà qui és bo, i endavant. Aquí no. Aquí nosaltres tenim també el nostre triangle de les Bermudes, que és el que tenen també l'estat espanyol. O sigui, la part, diguéssim, la part política, la part legal i la part econòmica van molt lligats de la mà, això és un joc de 4 i això ens va molt bé. Això també no ens diferencia d'Espanya, de l'estat espanyol, i això també ho veuen les persones que estan formades, que nosaltres també tenim aquí uns lobbies de control que fan que les institucions, que això és una de les primeres coses que m'han ensenyat al màster, que les institucions han de tenir vida pròpia, no han de dependre de les persones, sinó que les institucions, les majories les transformen, no les persones que hi entren a dintre a cop de garrot, doncs les institucions que nosaltres tenim són dèbils. I les institucions que tenen als Estats Units són fortes. I això és una altra feina de mig-llarg termini, no és una feina de demà. I a mi el que em preocupa és que veig que les persones que han de fer canviar això, en la gran majoria, jo tinc pocs, diguéssim, referents polítics catalans. I al mateix temps veig que les persones que van agafant responsabilitat són persones que no tenen una altra visió que no sigui la del partit, la d'haver estat, diguéssim, enganxant cartells i haver-li rigut les gràcies al que és, diguéssim, la persona que després el projecta més amunt i així. I això és exactament el que passa a Espanya. O sigui, nosaltres, en aquest sentit, tampoc ens diferenciem d'Espanya massa. I amb això, amb altres cercles amb els que estic, sempre ho he dit. I els polítics que passen per Washington, que van passant, també els dic. No pot ser que vosaltres, que esteu dient que voleu canvi, esteu intentant fer aquest canvi amb els de sempre. Això no és creïble, no ens ho creiem. I és preocupant. I ja per tancar això, potser ara estic parlant una mica més, diguéssim, en clau interna, però des de fora es percep, diguéssim, per poder fer aquest canvi, la gent també necessita veure un pla. Jo vinc del món de l'economia, empresa, etc. I quan penso cap a on anem, jo el que vull veure és un pla d'empresa, al final. Els meus amics d'aquí, jo tinc amics que no són ni espanyolistes ni catalanistes, no són res, viuen aquí i volen viure bé. Estava comentant amb el Jaume abans, el meu pare. Volen viure bé i al final el que et compraran és un pla d'empresa. I si tu tens una oferta laboral que t'ofereix ABC i una projecció X i tens una altra projecte laboral que t'ofereix A, B, C, D i E i una altra projecció de carrera professional, al final vas a qui et dona més garanties. I nosaltres a dia d'avui jo tinc la sensació que el nostre pla d'empresa no està fet. No tenim els pilars, no sabem què és el que volem, exactament, o almenys no ens ho han explicat. I quan ho he preguntat a polítics m'han dit sí, no, això nosaltres ja ho hem fet, però els de més enllà no els agrada i ho foten en un calaix i... Bueno, és igual, feu el que vulgueu o ho farem nosaltres, però necessitem un pla. I en aquest pla ha d'haver-hi unes capes de permeabilitat molt més permeables, valgui la redundància. Necessitem que la gent que no ha trobat oportunitats aquí, que està fora, si té ganes de venir, pugui tornar, i la gent que es forma aquí, que és capaç, pugui avançar. Perquè si no, jo tendeixo a pensar no a un any vista, sinó tendeixo a pensar a 10 anys vista, que és com les empreses que subsisteixen, funcionen, no pensen en el demà ja el tenen més o menys garantit, però no tenen el de 5, 6, 7 anys. Jo em pregunto què serà Catalunya d'aquí 10 anys. El sistema sanitari actual no s'aguantarà a aquest ritme. La piràmide poblacional s'està obrint per dalt. Els de baix, que són els que estan formats, marxen, els seus impostos es paguen a fora. Tenim un atur que està al voltant del 20%, els sous van a la baixa, les pensions d'aquí 3 anys s'acabaran, o sigui, tu fas 4 números i això cap on va? Això és un projecte atractiu? A 10 anys vista no som atractius. Per tant, el missatge aquí per mi és cal donar el relleu. I jo no vull, o sigui, jo soc independentista convençudíssim, però jo no vull que el projecte independentista el facin els que durant els 35 últims anys no ens han ajudat a millorar. I això ho tinc claríssim.
I després tenia dues altres visions, que és la de l'entorn Barça. Una de les coses que vaig fer quan vaig arribar a Washington va ser fundar la penya del Barça, i a l'entorn Barça la gent, el missatge aquí és que el Barça és una targeta de presentació boníssima, i el Barça ha enganxat molt durant els últims anys, segueix enganxant, potser no tant, però el que al final fa que la gent et pregunti més és una mica quin és el projecte del club, i actualment el projecte del club és fluix, per no dir molt fluix. I és un projecte, diguéssim, amb poca personalitat. I ho dic obertament i tinc totes les de perdre perquè soc el president d'una penya, però si no ho dic, rebento. Prefereixo dir-ho. Penso que es pot millorar, i jo no dic que els que actualment no ho puguin fer, però s'ha de fer. Perquè si no, d'aquí 5 anys, tots aquests que quan venen a la penya pregunten això de Catalunya, no t'ho preguntaran. El Barça serà una marca més, i si guanyem bé, i si no, doncs s'aniran al Madrid, és així de clar. I després la visió, diguéssim, com a ciutadà, la meva, és que, amb això acabo perquè m'estic allargant, aquesta és una, diguéssim, ara et dono una de calenta, que és una visió una mica més optimista. Fa 5 anys, quan vaig arribar allà, vostè d'on és? De Barcelona. Oh, Barcelona, que bonic, tothom sap Barcelona. I llavors dius, bueno, però Barcelona és la capital de Catalunya, que Catalunya, que ningú sabia que era Catalunya, o pràcticament ningú, fora de l'entorn de les multilaterals, etc. Ara em pujo un taxi, que la majoria són etíops, tots, ui, Catalunya, sí, vostès volen marxar d'Espanya i tal i qual, això és la idea que tenen, vostès volen marxar. Això és momentani, això és ara, perquè escolten la ràdio, perquè senten la paraula Catalunya, independència, i ja està, i no li donen més voltes, saben que aquí a Catalunya està passant alguna cosa. Això, si no som capaços de mantenir-ho, passarà també. Per tant, el meu missatge és, diguéssim, no ho tenim fàcil, estem intentant fer una cosa molt difícil, si ho aconseguim passaríem a la història, necessitem molta persistència, necessitem molta il·lusió, necessitem no excloure'ns a nosaltres mateixos i aprofitar el moment, perquè tot això passarà. Hem fet moltes coses i passarà. O sigui, aquestes 3 grans manifestacions que han hagut, això és una cosa que no es tornarà a repetir probablement en els propers anys, perquè la gent es cansarà i passarà, diguéssim, a un altre estadi. I amb això volia simplement agafar 3, com es diu això, citar la contraportada d'avui de La Vanguardia, que també us haig de dir que no me la llegeixo gaire, perquè no m'agraden massa les coses, diguéssim, com estan enfocades, perquè m'ha semblat interessant perquè és d'un lobista nord-americà que es diu Jason Matthews, que treballa a Washington, ell és demòcrata, no és un angelet, però diu coses interessants. I hi ha 3 punts a l'entrevista en els quals ell diu el poder es guanya al terreny del contrari, i això reforça el que us deia, que nosaltres ens autoalimentem i ens autoconvencem, però això no serveix per fer una cosa que és molt gran, que és el que estem intentant fer, que és independitzar-nos sense violència, que això es guanya el territori i se li guanya la classe social que no et vol, també. I això simplement el que vull dir és que el tema de la identitat i el tema de que volem votar ens ho respectaran. Llavors després acaba dient, però on has de buscar els suports per aconseguir almenys que no vagin a votar en contra és en aquest terreny del contrari, precisament. Després li deien, quin és el defecte dels republicans? I ells diuen que perden la majoria del temps parlant-se a si mateixos quan haurien d'invertir a parlar als altres. També està en l'entorn de les coses que estic dient, no? I el tio acaba dient, el seu és un suïcidi electoral a llarg termini, encara que els proporcioni un refugi a curta mirada. Això és una mica el que diu l'Aznar, no? Ja es mataran entre ells. Al final l'acabarem fent estadista, aquest tio, si seguim així. I el tercer punt que m'he apuntat, ell diu que el major error en política és confondre els mitjans amb els fins i l'estètica amb l'estratègica. Jo crec que ara mateix estem en aquest punt, sembla que estem en aquest punt. M'agradaria pensar que estem una mica més enllà d'això. I per mi, diguéssim, crec que ja us he dit tot el que us volia dir, potser massa. Pren ara la paraula Anna Pi, de l'Assemblea Exterior de Mèxic. Abans un incís, per tots aquells que no coneixeu
el que estan fent a les assemblees exteriors. Dir-vos que actualment n'hi ha 37 de constituïdes, hi ha d'altres que no estan constituïdes però continuen treballant. N'hi ha per tot el món, Austràlia, Hong Kong, Xile, Colòmbia, Estats Units. Per Europa n'hi ha diverses, hi ha Polònia, hi ha Alemanya, que funciona molt bé també, moltes funcionen molt bé i de tot el que es pot fer. Tenim l'arc nòrdic, també Noruega, Suècia, Dinamarca, tenim a França. Realment n'hi ha moltes repartides per tot arreu, com deien, 37, però moltes altres funcionant encara que no estiguin constituïdes formalment. La funció treballen molt com si fossin microassemblees, realment gestionen com poden els recursos que tenen. Una feina molt important justament és el que parlàvem, de fer difusió de tot el que està passant. És a dir, no només és crear xarxa entre els propis catalans, funció que ha estat molt bona realment perquè molta gent que viu a l'estranger se n'enteri de com pot votar si està interessada en fer-ho, sinó també justament en treballar el discurs, el que s'està fent. I dintre d'aquesta feina, molt conscients de quin és el discurs que domina en cada país, perquè tothom té el seu llenguatge, la seva cultura, i és important tenir-la en compte perquè aquest missatge realment arribi i cali. Cedeixo ja la paraula. Anna Pi. Jo us parlaré una mica de la perspectiva des de Mèxic, i una mica lligat amb el que deia dels referents i el Barça. Jo porto 20 anys més o menys visquent a Mèxic. Jo agafava un taxi pel meu accent, em deien espanyola, no, catalana, Joan Manel Serrat, i Hugo Sánchez, i jo no, Hugo Sánchez no, que ens marcava gols, no? I ara, espanyola, no, Joan Manel Serrat, Rafa Márquez, ¿verdad? Porque él estuvo en el Barça, i ara ja tornen, estos que se quieren independizar, no? O sigui, va canviant realment el referent al Barça, i, per exemple, a la feina és normal els divendres van informales vestits, tots anaven amb la samarreta del Real Madrid, i ara no, molts van amb el Barça. Jo portava la de la selecció catalana amb les 4 barres, i em van dir, esta no és del Barça, esta és catalana. Dic, home, clar, o sigui, la gent nota que hi ha un canvi, i la veritat és que les manifestacions últimes han estat molt importants, i sobretot el 9-N. O sigui, a Mèxic, per exemple, va ser l'encapçalament a molts diaris, o per exemple, hi ha un dels diaris més importants, a l'Universal, té corresponsal a Madrid, i va trucar a l'ANC, i després l'ANC ens va trucar a nosaltres a Mèxic. La noia va venir 3 dies a Barcelona per veure tot el procés, i va fer 3 articles al diari d'allà. O sigui, això també et reflecteix una mica que és un canvi. El que sí, com ell deia, nosaltres hem trobat gent mexicana que s'interessa pel moviment, no catalans, i estan ficats a l'assemblea. Són membres que treballen moltíssim. Són els primers que ens han dit, no plantegeu que voleu un estat propi, plantegeu com el dret a decidir. Per nosaltres el dret a decidir és el primer pas, i a Mèxic ens ho han dit i ho intentem fer. El primer pas és el dret a decidir, poder decidir. I el tema que són pacífics. També a Escòcia ens ha ajudat molt. El tenir el referèndum abans d'Escòcia va ser molt pràctic. I una cosa que també ens va molt bé és dir que nosaltres serem una república. Allà una monarquia no s'entén. Llavors són coses que hem de... Com podeu tenir un rei? Per altra banda, a l'Ola és el més llegit, i també et diuen com va vestir d'aquesta, com va vestir de l'altra. Però quan els dius, no, nosaltres volem el dret a decidir i volem ser un estat independent i una república. Llavors és més normal, perquè clar, vosaltres sou... I nosaltres ens hem independitzat d'aquest regne. L'exemple que nosaltres hem de fer servir és això. Veu ser una colònia, nosaltres també som una colònia, el que volem és... O sigui, s'ha d'intentar una mica el discurs, adaptar-lo al lloc on estàs. Llavors, també, com diuen, la frontera amb els Estats Units és molt gran, són més de 3.000 quilòmetres. Llavors, sempre diuen, México tan lejos de Dios y tan cerca de Estados Unidos. Llavors, els referents dels mitjans de comunicació són Estats Units. Nosaltres pensàvem que, no sé, el Facebook, el Twitter en anglès. No, volen en castellà. I ens trobem amb el problema que no produïm en castellà. Jo vinc aquí per Nadal i els de l'ANC em diuen porta coses, llibres que puguin llegir en castellà sobre la independència. Doncs no en trobes. I tu publiques, intentes fer una traducció, la publiques al Facebook i té moltes més
lectures que no un en català. Per exemple, nosaltres estàvem convençuts que tot en anglès seria molt fàcil, i no és així. I, per exemple, hem aconseguit crear ja una estratègia amb gent que porta molt temps a Mèxic, sobretot fills o nets d'exiliats, que ja tenen la vida feta allà i coneixen els referents, perquè la majoria són mitjans de comunicació, això, Prisa i tal, no ho tenen copats. Per exemple, hi ha el periodista d'esquerres o que... Llavors, li has de tocar a la porta, i anar fent com campanya, i gràcies a aquesta gent que els coneix hem aconseguit aquesta fita. Llavors, si veiem algun polític o algú interessant, el que hem intentat és que l'entrevistessin, mitjans d'allà. Però ens ha tocat, per exemple, que vingui el polític, per exemple, va venir l'Alfred Bosch, i va poder estar, o el Carod Rovira, o últimament el Santi Vila, a CNN, Mèxic. Però el mateix, el que va ser entrevistat ens diu, és en anglès? Dic, no, aquí és CNN México, és espanyol. O sigui, els mateixos polítics ni saben, no? Dius, un dia, no pot ser, que no enteneu que esteu a Mèxic. Però llavors fem aquest polític o aquesta persona amb dos periodistes o gent mexicana, que li pugui donar també força perquè els coneixen. I un va sortir amb el conseller Vila dient, és que clar, jo sé pels meus amics que si parlo espanyol a Catalunya no em deixen. O sigui, una persona, o em van entrevistar per un canal de televisió cultural, una senyora de Relacions Internacionals del TEC de Monterrey, i em diu, el català se escribe? Jo vaig pensar, no pot ser. O sigui, coses així que, o sigui, et trobes... I ens trobem això, que ens és molt difícil amb els mitjans de comunicació tenir aquesta entrada, perquè tot és a través d'aquestes grans companyies que ho tenen copat. I el que hem d'anar fent és això. Un periodista que saps que és d'aquest mitjà, doncs anar-lo trucant, sobretot presentar-li gent que li pugui cridar, perquè anem nosaltres i ens diran, molt bé, que macos. I també ens demanen, això ho hem fet també, imatges, per exemple, de la B baixa, tal, i llavors, que volen imatges, i estan bastant sorpresos d'això, que a través de l'ANC els hi puguin enviar, O sigui, ja comencen a demanar-nos a nosaltres perquè nosaltres parlem aquí, no generalitzat, I amb els que tenim més problemes són amb les corresponsalies de diaris o de mitjans espanyols, que la majoria són catalans, o sigui, del Periódico, del País, de La Vanguardia. Amb aquests nosaltres fem alguna activitat i no tenim... Jo suposo que directament pels diaris, que els diuen que no tinguem sortida, però penses, ja que és català, doncs... I amb això ens costa bastant, però val a dir que estem començant a fer una xarxa mínima als mitjans més importants que quan els truquem els hi oferim a algú que pugui parlar i bé. Llavors això és com el que estem intentant. I també hem vist una cosa que ens ha estranyat, que no són mitjans de comunicació, però també és molt important, gent que s'apropa perquè està fent tesis de llicenciatura, de maestria, de doctorat sobre el tema de la independència i la societat civil. A la UNAM ja ens en 2 o 3, no sé si tu vas tenir... Va venir un noi, va entrevistar... volia... La Carme Forcadell, com parlo amb la Carme Forcadell? Jo què sé, Però ja sabien de què anaven, Va venir pel 9N. Sí, i n'hi ha 2 més, I això ho estan extenent, o gent de mitjans de comunicació també que van fer un vídeo sobre el tema de la societat civil i la independència a Catalunya. Clar, i el problema que es troben és que és a la pàgina està en català o en anglès i nosaltres ho volem en castellà, sí, però vull dir, la gent comença també a interessar-se pel tema a nivell acadèmic, la qual cosa crec que és important també dir-ho. No és els mitjans de comunicació, que són els que... Però ells mateixos et diuen, és que pels mitjans de comunicació no rebem la informació, llavors per això ens dirigim a vosaltres. Són coses que, no sé, que crec que és xulo explicar-ho. I en el cas de Mèxic, no sé si a Colòmbia, tu deies que hi ha molta menys gent, però el tema dels exiliats, ara ja no els exiliats, sinó els fills, són gent que ja ha fet la vida allà, que té la vida allà, i que té molt interès. I llavors tu vens, o ells venen, és que a Catalunya la gent està com trista, és que jo vull penjar l'estelada. No, s'ha d'anar a poc, el que tu deies. Tenen com més interès, estan més mobilitzats que potser aquí. Jo quan vaig venir per votar el 9 de novembre, de veritat, jo pensava veure, no sé, i no, vaig entendre que és molt normal,
que era la normalitat aquesta, allà es viu de manera diferent, no? I a vegades et costa com intentar-ho reflectir allà, no? I també que la gent vol que s'hi vagi, no tot a través de digital, sinó que vingui la Carme Forcadell, que vingui el polític aquest, perquè no ve a Mèxic, perquè va als Estats Units, no? Jo us explico el que més o menys es viu, no? I el que jo he viscut, perquè porto molt temps així a l'ANS i tal, que sembla mentida com ens hem pogut organitzar, no? L'Emili, l'Aia, no sé, jo per exemple, cada últim diumenge de mes ens trobem per Skype, no sé, potser hi ha 15 països, gent que jo no coneixia, i parles, i veus que els temes són molt semblants, o no, però és al·lucinant de com compromets a fer, per exemple, ho comentàvem amb el Ricard Jané, que les famílies d'aquí estan tipes, doncs el meu company està tip, o sigui, és mexicà i ara que ha vingut amb mi i diu, tu ets molt independentista, diu, estic de l'ANC fins als nassos ja, o sigui, allà també, perquè la veritat que són pocs però com bastant compromesos i hem començat a veure amb què podem, com el que ens interessa és això, donar a conèixer el que passa, però amb ells, amb el seu llenguatge. Per exemple, també us ho comentava, va venir el Miquel Cansada, el Mikimoto, convidat per la Generalitat, va estar 2 dies, va parlar a la comunitat catalana. Per venir a fer això, a Mèxic no val la pena. El que s'ha de fer és parlar amb el seu idioma, anglès, en castellà, i parlar als mitjans de comunicació d'allà. Fer-los veure que som un moviment pacífic, que tanta gent... No parlar per la comunitat catalana, que ja ens ho sabem, independentistes o no independentistes. I això crec que és el que hem de fer-ho i en els mitjans que coneixem i on podem anar-ho explicant. Sobretot això, el tema que és pacífic i que ve des de baix, des de la societat civil, no pels polítics, això els hi fa canviar, veuen que és diferent i crec que és com important, una mica això, no sé, ja crec que ja, no? Molt bé. Acabem amb la intervenció del Haddad. Ve de l'Assemblea Exterior dels Estats Units, també, per tant, reprendrem una mica el punt de vista americà. Igualment, quan acabem, tenim també representació d'altres assemblees exteriors, com dèiem, i obrirem pas a qualsevol pregunta, dubte que vulgueu exposar. Gràcies. Bé, la meva experiència als Estats Units ha sigut curta, perquè jo vaig marxar fa vora 2 anys, però en tota la moguda que portem ja uns quants anys visquent a Catalunya, des de fora, com deia ella, les coses s'hi viuen potser encara més fort. Me vaig implicar en l'assemblea, ja ho estava aquí, i de cop i volta vaig descobrir això, una xarxa internacional que s'anava creant, que molta gent tenia ganes de fer la via catalana, el 2013, després l'any que ve la V baixa, i això ha generat a Amèrica, però a tot arreu, grups, una guerra de guerrilles que cadascú fa el que pot, voluntàriament, robant temps a la feina o a la família. I és una mica la teràpia de grup que fem la gent internacional i com tants d'altres. Llavors, una mica el que m'havia demanat la Laia era que expliqués com ens organitzem i també una mica la visió que es té des d'allà. Amèrica, o Estats Units, és un país important, tothom, els Estats Units són els primers, a més ells s'ho creuen, encara que no ho siguin en molts casos. Llavors, per entendre la magnitud del que estem fent en un país petit de 7 milions i mig d'habitants respecte a un país que fa 9.000 quilòmetres d'ample, que fa 20 vegades la península i que té 350 o 340 milions d'habitants i que a més tots estan, que aquesta és una idea molt important, baix d'una sola bandera, a diferència nostra, i segurament això ens costa bastant d'entendre. Aquí la diversitat lingüística, quan parlem d'Europa, però parlem d'Europa, parlem de
40 països diferents. Allà, quan parlen d'Europa, que és el seu territori i la seva població, parlen d'un sol país, una sola llengua, una llengua majoritària, una sola cultura. Llavors, per a fer una mica una aproximació a l'americà. L'americà mitjà, no sé si a Washington és diferent, Washington és la capital federal, és una bombolla on estan totes les empreses, lobbies, funcionaris federals, per tant, gent que llegeix el diari, que sap del món, que sap de la política internacional i per tant està informada dels processos. L'americà mitjà no en té ni idea, té dificultats en situar Espanya al mapa, té dificultats en situar alguns dels seus propis estats, ells són 50 estats. Llavors, això és un hàndicap, perquè tu parles amb la gent i has d'estar constantment dient Barcelona, Catalunya... Això és Espanya, no? Sí, és Espanya, però tenim una llengua pròpia. I està el Barça. I comento el tema del Barça, que és recurrent, però l'ajuda que dona a nivell internacional el Barça no ho dona cap entitat, ni pública ni privada, ni empresarial. Llavors aquí jo també estic molt preocupat pel projecte, diguéssim, perquè el valor que té, per exemple, i ara sembla que sigui això política esportiva, però l'impacte que té a nivell internacional, la sensibilitat que genera un projecte com podria representar el tema d'UNICEF, que és una cosa global, a la marca Barça i a la marca Catalunya, que nosaltres a fora hem de defensar, és intangible, entra molt millor a la gent. Vull dir, ja està, tanco parèntesi perquè no vull entrar més a fons. Llavors la idea és això, ens trobem en el nostre entorn més proper, ningú coneix la situació. Llavors està un percentatge de la població que jo diria que és una mica menys de la meitat, que és gent formada. I a part les èlits. Aquesta gent sí que tenen clar que saben exactament quin deute té Espanya, com està funcionant l'economia, els casos de corrupció, són gent que llegeix premsa, que està informada. Llavors, nosaltres una mica el procés que hem viscut com a assemblea exterior és pegar-nos cop de cap contra la paret i dir, això no ho entenen, no ho entendrà el teu cercle més proper i en dificultats. Llavors, una mica han fet, i Twitters i Facebooks és de consum intern. No sé si algú li sabrà mal que digui això, jo ho he estat portant durant gairebé 2 anys i és una cosa que ens retroalimentem entre nosaltres. Té molt poc impacte a les societats d'acollida. En canvi, i això sí que s'hauria de ser escoltat per algú de la central, de l'ANC, té molt d'impacte en la gent catalana. No sé, a la gent li trempa veure que es fan vies catalanes a Qatar, no? Lo motiva i li dona empenta per a continuar un procés que, com deia el company, és de resistents. Llavors, nosaltres enguany la idea que tenim és canviar l'estratègia. Imagineu-vos que nosaltres som una assemblea que tenim estructura estable en una quinzena d'estats, que es reuneixen més o menys, en fi, tenim una estructura central i aquests 15 estats que es reuneixen més o menys, però tenim 5-6 persones que estem repartint una mica el joc entre tota Amèrica. Llavors, el plantejament ara és anar a buscar aquesta població que està informada a tot arreu on puguem via acadèmia, via universitats. És una mica el que has comentat, que hi ha un interès. Des del punt de vista acadèmic, la gran força que tenim, o sigui, a ells no els interessa gaire el tema lingüístic, està bé, o l'economia és una economia petita, som una població petita. El que els interessa, el que els sorprèn, és que fiquem al carrer els milions de persones i durant tant de temps. Això jo crec que és el missatge que ells, a nivell acadèmic, però qualsevol ciutadà li expliques, i al·lucinen. Llavors jo crec que és la nostra gran força i que hauríem de potenciar-ho visualment, edició de vídeos, etc. Per això. Llavors, què més volia explicar?
La gran preocupació de l'americà, este que us dic, esta meitat o este terç que està una mica, que és el que, quan diem, és que han sortit publicats al New York Times, hem tingut aquest any 2014, jo diria que pot ser 1 miler d'impactes o més d'1 miler d'impactes a la premsa americana. El problema és qui llig aquesta premsa i qui llig un article en una certa profunditat, un comentari sobre el que passa en un petit país que no saben ni pronunciar. Llavors, hem de ser conscients que en aquesta gent l'hem de vèncer, la nostra gran força és explicar, a part del Barça i de la llengua i que aquesta gent saben que som una economia, que som un país que econòmicament tenim un deute però que el puguem pagar, això és el que ens interessa, i per altra banda els interessa el tema de l'exèrcit. L'introdueixo perquè els americans en això són... Vull dir, aquí entrem a discutir moltes coses, però allí van... Escolta, vosaltres, la OTAN, què? Vull dir, jo m'he trobat a explicar una anècdota, coses que et trobes. Ho dic perquè aquí d'això no se'n parla gaire. I allà interessa. I és un país que diem tots que és superimportant, però llavors fem un subterfugi i fem, no, això no ho podem fer, no podem parlar-ne. Doncs a ells els interessa. I molts que no ho diuen també. I jo vaig tindre una conversa amb un excònsul, un militar que ha voltat tot el món, i interessat pel tema, un tio d'estos que llig i que sap el que està passant, i em deia, escolteu, això de l'exèrcit no us preocupeu, mira, ho quantifiqueu, i l'important és que entreu a la NATO, que entreu a l'OTAN. I per això ho heu de dir. O sigui, no us ha de fer cosa dir-ho. Perquè si no, vamos, ja podeu votar, ja podeu guanyar i podeu fer el que vulgueu, que als Estats Units us miraran recel, perquè no sou un país fiable. O sigui, si no sou socis a nivell militar, no hi ha un interès. Queda la cosa clara quan parlem del tema este. Després es pot comentar i un dirà, no, hem de ser boy scouts o hem de tindre els miquelets o això, però que hem d'afrontar el tema en una certa normalitat. El tema de l'exèrcit, i després el tema del deute, el tema d'una economia, com deia el company, tindre un cert projecte, un pla d'empresa que permeti que ells, quan parles amb algú que sap una mica de què va el tema, et diu, però vosaltres deveu molts de diners, perquè nosaltres volem ser independents, perquè ens manifestem, perquè tenim una llengua, el Barça i Franco i tot això. I te diuen, però tu tens corrupció, però tu, quan deus tu? Tu ja ho podràs pagar, això? I quin tipus de teixit empresarial tens? Vull dir que hi ha una certa preocupació per això. Per tant, me sumo. Pla d'empresa, tema exèrcit, i després un altre tema, que és la qüestió de... A veure, com ho diria això? Per a no faltar ningú. Perquè estem en un moment que, com deia ella, ens debatim entre l'estètica i les llistes i si uns i els altres. O sigui, la cosa és si anem en sèrio o no. Sí o no? La frase és si anem en sèrio o no anem en sèrio. Uns diuen, no, és que heu votat la meitat. És que heu fet una patxanga. És que Espanya no us deixa, us apanyeu. Nosaltres no intervindrem, no intervindrà ningú. Ells volen fets consumats. Això és una mica la sensació des d'allà, i em puc equivocar perquè, en fi, soc catedràtic del tema, però una mica el que ens hem trobat. Ells volen fets consumats. Quan veuen 1 milió de persones al carrer, quan veuen 2 milions de persones al carrer, diuen, a este senyor l'han d'entrevistar. I llavors va l'Artur Mas a inaugurar una planta a North Carolina i la CNN l'entrevista. I a poc que el veien, l'han vist 7 milions o 8 o 10 o 15 milions de persones en 5 minuts. Després una altra cosa, vaig lligant. Quan vulguis jo paro. Ben bé? Hi ha uns minutets, sí. No, però per deixar algunes coses clares, perquè això també, el debat estètic a mi m'avorreix moltíssim. Amèrica, com molts països, són bipartidistes, tenen un sistema bipartidista, el model anglosaxó. Quan tu els expliques, no, perquè nosaltres som 7 partits, però tots estem d'acord una mica,
però veiem coses que no... Allí no s'entén gaire. Val? O sigui, existeixen matisos i existeixen el debat ideològic, que és molt diferent allà que aquí a Europa, però és una idea que ha de quedar clara. O sigui, a Amèrica el que s'entén és que la presidència ha de ser forta. I en això faig un posicionament polític, és a nivell personal. Però si agafeu la globalitat, o sigui, en ells, quan lligen la notícia, no és que siguin de Junqueras o siguin de Mas, o siguin de la CUP, o siguin dels partits independents, és que no ho entenen. No sé si m'explico. Ells el que entenen és que hi ha un president... Si no ho entenem nosaltres. No, bueno, és que portem mesos en això. Portem mesos en això. I llavors vull deixar-ho clar, perquè nosaltres vam tenir una discussió interna, com l'han tingut tots, de la situació actual que ens té tots preocupats. I no ens vam posar d'acord. La nostra assemblea, que va tenir una participació massiva a l'hora de dir què és el que paper ha de tindre l'assemblea de cara endavant en les plebiscitàries i tota la pesca, no va hi haure acord. Però el que sí sabem, en contacte amb la societat americana, que ells el que tenen són un president fort. Després, si és d'un o de l'altre, ja ho entenen, que som europeus i som diversos, i tenim això de la socialdemocràcia, i gent que és socialista i que no és perseguida, diguem així. Això és un fet important també, que volia deixar clar. I després, una mica apuntant de cara al futur. Nosaltres enguany començarem un cicle de conferències en tantes universitats com sigui possible. Estem en contacte amb el Diplocat, que és, jo crec que és la gran eina que tot i haver augmentat el pressupost per enguany, crec que és una mancança que arrosseguem i que s'haurà de dotar de molta més força. Nosaltres no hi podem fer gaire res, però sí demanar, si algú escolta, que el Diplocat sigui la punta de llança. Perquè això també s'entén, hem de ser seriosos. Vull dir, quan tu vas com a assemblea exterior en un periodista, diu, bueno, està molt bé, però vostè és una part de la cosa. I vull parlar en algú seriós, en institucions fortes, serioses. Llavors, estem parlant de les universitats més prestigioses que han mostrat interès en fer panells i cicles d'un dia o de 2 dies, portant experts, sobretot dels moviments socials. O sigui, una mica no tant independència sí, independència no, i com fem la llista i com fem les plebiscitàries, sinó què està passant. Però porteu gent d'aquí? Sí, la idea és portar gent d'aquí i tenim molta gent d'aquí que està treballant allà. Universitats que tothom se posa a la boca. I a més parlem de costa est i costa oest i una mica de lo nord, una mica de sud, o sigui, Miami, Minnesota, Berkeley, Stanford, MIT, parlem de tot això. I llavors buscar este target de gent que té un coneixement de l'economia, del món global i de la política per a que puguem fer pressió. Aquesta és una cosa. L'altra cosa és fer directament, trucar a la porta, perquè allí és com molt diferent. El model anglosaxó, els polítics estan com molt propers al poble, a la regió d'on són elegits, i per tant tots els ciutadans acostumen a parlar-los-hi. O els truquen, es reuneixen en ells, o en els seus assessors, o els envien cartes i normalment gairebé totes són contestades. I això és una campanya que estem intentant iniciar. Per això ho fan com a ciutadans, o sigui, no es pot fer com a assemblea, que és el mateix que ens passa en la premsa. A Amèrica les notícies, a Nord-Amèrica, arriben via agències de premsa. O sigui, nosaltres podem tenir un impacte mínim a la premsa local, però Associated Press o Reuters tira la notícia i llavors li compra el Washington Post, el Wall Street Journal, tota la New York Times, vull dir, no elaboren ells les notícies, no tenen... Saben el que passa, la maquillen una mica, l'arreglen, però bàsicament la compren en uns senyors que sí que tenen una xarxa de periodistes per tot el món. Per tant, aquí poca feina podem fer de parlar amb periodistes. I en tot cas, si ho fem, igual que les cartes als diaris, és fer-ho a nivell personal. Si pot ser en ciutadania americana, perquè si no també diuen tu en vas, no publiquen directament. I això és una mica el plan de futur.
una altra anècdota que vos puc explicar per acabar. Sí? Sí, perfecte. Vale. Bueno, per a dir que s'estan fent coses i que s'estan fent en silenci i que està bé. Nosaltres al juny ens vam reunir en Mas, en el president, que us comentava que va anar a inaugurar una d'aixòs, vam aconseguir una reunió en ell. Clar, en tot el procés previ del 9N, en fi, nosaltres vam estar votant de punta a punta país, només 2 llocs de votació. Va haver gent com un servidor que va fer 14 hores en cotxe per a poder anar a dipositar la papereta i tornar, i gent que va fer milers i milers de quilòmetres. I estàvem preocupats de poder votar. I en aquell juliol, seria un 17 o un 18, el president va dir, votareu. I clar, jo vaig dir, vos enganya, ho sento, ho he de confessar. Ho vaig dir en privat al grupet que estem així més d'això, dic que no ho veig clar, dic jo m'agrada molt, crec que s'estan fent les coses bé, però no ho veig. I al final tot això ens va sorprendre i va hi haure un moviment dels 6.000 i escaig catalans que hi ha als Estats Units registrats, són molts més, es van votar 1.500. 1.500, perdó, sí, 1.000 a Nova York i 500 a San José. O sigui que no està gens malament per tindre només 2 punts de votació i haver set tot, la setmana abans no sabies què faries. I altres van venir aquí, I molts vau... No sé quants, però ja va haver gent que va venir. Sí. La gent que va poder també. S'han de ficar més recursos i més empeny. I no dir res, perquè com és una carrera de fons, la porta que es va trucar este dia, més la que Mascolell quan va, que li fiquen una alfombra roja quan va, com a acadèmic, i truca a les portes de la gent que té accés a la gent que escriu als diaris, a la gent que té blogs o que té programes de prime time. Esta gent és la que pot fer la funció que nosaltres, humilment, com a assemblea, tenim les portes tancades en aquest ambient. I que paciència, que endavant, que jo crec que si la idea és, si anem en sèrio ho farem. Si anem en sèrio ho farem. D'acord? Bé, com dèiem... Digues, Ricard. No, com dèiem, abans d'acabar, estem oberts a qualsevol pregunta, dubte que vulguin. Jo al company de Washington li volia fer 2. La primera, si a la independència no la fan els polítics que estan al lloc, qui la farà? Perquè, evidentment, els que no estan escollits i estan al carrer, difícilment. Per tant, m'agradaria que em clarifiquessis el punt. Bàsicament és... I després tenia una altra, a més no recordo mentre tu les coses. Sí, perdó. Quan dius, això és una cursa de fons, estic d'acord, no ho farem ni aquest any ni el vinent, però tindrem resultats perquè la gent no s'acabi desanimant i llançant la tovallola? Perquè d'alguna manera també hem de donar una mica de... Sí. La primera, quan va guanyar Convergència, quan el Mas va convertir-se en president, a mi em va agradar molt que ens diguessin que farien el govern dels millors, no? I per mi els millors no són els teus millors amics, sinó que són els millors de veritat. I jo de millors, en el govern, en veig pocs. Jo no dic que no hagin de ser aquests partits, perquè són els que tenim. El que no farem és inventar partits. Es pot fer, això. Diguem, hi ha una cosa que em dóna voltes al cap des de fa temps. Però el que sí que jo, i per això estava parlant del tema de la permeabilitat, si tu vols fer un projecte de país, el projecte de país el necessites fer amb aquelles persones que estan més capacitades. Per convèncer la resta, això és l'efecte contagi. Els partits han d'estar disposats a arriscar-se. Si tu vols a la vida, si tu vols aconseguir alguna cosa, no l'aconseguiràs sense risc. Hi ha un risc sempre associat. Els partits, sí, és el que està dient ell, si anem en sèrio, els partits s'han d'arriscar. I s'han d'arriscar donant-li el relleu a persones que tenen més capacitat dels que dintre els han promès que farien una certa carrera i que, mira, escolta, les coses han canviat. La carrera aquesta la podies fer en l'autonomisme, ara estem parlant d'una altra cosa.
Doncs jo el que dic és que a Catalunya i a fora hi ha gent molt capacitada, més dels que actualment estan decidint coses per nosaltres, que podrien prendre segurament millors decisions. Però, diguéssim, aquí el que vull dir al final és que menys partidisme i més projecte. I el segon que em preguntes, vull recordar quina era la segona pregunta. Sí, és una cosa de fons, estem d'acord, però hi haurà resultats a curt termini per poder mantenir la flama? Ell ha dit una cosa, per mi la resposta és que s'estan fent coses, però que no ho estem comunicant bé. Jo, l'anècdota aquesta de Washington, tot això ho he viscut, ho conec, però no ho conec tot. Conec el Gustavo molt bé i sé tota aquesta història, etc. I a vegades el que ens cal és saber que estem fent coses i que estem avançant. No és un tema de que no ho estiguem fent, és un tema de que no ens ho estem explicant prou bé i al final ens hem de convertir una mica en estrategues, perquè no podem explicar-ho tot, coses que sí, hi ha coses que no. A vegades ens sembla que ningú està fent res, i això és un desastre, jo surto al carrer, em compro la samarreta i m'enganxo de les mans i aquí no passa res. Sí que passen coses, no ens les expliquem prou bé i els catalans tenim un gran defecte, que moltes vegades no som jugadors d'equip. I això ho hem d'aprendre a fer. No ho sabem fer. Prou bé. I una DUI no seria, en el futur, en el curt termini, seria contraproduent? Jo crec que el tema de la declaració unilateral d'independència l'haurem de fer. O sigui, haurem de declarar-nos independents, no ens posaran una alfombra. Ara, s'ha de buscar el moment per fer-ho i has de tenir tots els arguments per dir jo he fet tot el possible per no haver de fer això, però el que no faré és abaixar-me els pantalons. Perquè és la gent que està volent que això passi. I això són els dos punts que deia, no? O sigui, respecte de la identitat i respecte de les bases democràtiques de les nostres societats, de les occidentals. Molt bé. Tenim unes paraules finals també. Ricard Gené. Bon dia a tothom. Soc Ricard Gené, soc coordinador de la Comissió Internacional d'aquí a l'Assemblea i en primer lloc us voldria donar les gràcies a vosaltres dos representants d'Acció per ser aquí, a l'Anna, al RAP i també a la Laia per aquesta organització, d'aquest acte. I disculpar-me per haver arribat tard. En cas que jo avui treballo i es fa el que es pot. Bé, només volia fer alguns breus apunts o comentaris sobre algunes de les coses que heu dit, que en general ho he trobat tot molt encertat, però és que és el que estem vivint. Tenim tota una colla de problemes amb una organització que és jove, perquè encara que sembli que sembla que hagi sigut de sempre, l'Assemblea té 2 anys i mig. I les assemblees exteriors, el funcionament, les que més, tenen 2 anys. 2 anys. Això no és gaire temps. A més, construït a través, diguem, de la iniciativa de cadascú, que s'ha anat fent així com bolets. Gent que s'ha trobat, gent que ha dit per què no, i anar fent tota aquesta cosa, tota aquesta xarxa, és una epopeia, diria jo. El que estan fent les nostres assemblees exteriors, que s'autoorganitzen, que munten els nuclis locals de les diferents ciutats, això és una epopeia. El que estan fent preparant estructures de premsa per parlar amb els mitjans quan poden, aprofitant les oportunitats que poden, això és una epopeia. Jo sé que és molt més fàcil aquí, ens venen a veure, aquí hem rebut desenes de corresponsals estrangers, desenes, hem parlat amb molts, però des de l'estranger això costa molt més que prenguin seriosament, perquè com deies abans ets una part, no ets el que decideix, volen veure el que decideix, i aquí venen i volen veure la Carme. Volen veure la Carme. La Carme pot ensenyar-se com pot. En fi, volia fer aquests apunts que la nostra feina és una feina de formigueta, és una feina de paciència, i sobre la intervenció que he hagut ara dient, escolta, què passa els polítics si no fan, si no fan... És que en definitiva no són els polítics. Si fossin els polítics estaríem parlant del pacte fiscal encara. I estem parlant d'independència. Per què? Perquè ho fem nosaltres, ho fem la societat, entre tots. Aleshores, què passa? De vegades passa que ha passat un mes i una mica més, no ha arribat de 2 mesos, des del 9 de novembre, on va semblar que havíem fet, i vam fer, una gran proesa, perquè va ser el primer acte de desobediència, el primer acte de sobirania real de Catalunya en 300 anys, i resulta que ara estem desinflats, perquè hi ha uns partits que no es posen d'acord. Però és que passa una cosa, és que això, com es deia, és el que ve de fons, és secundari, per certa manera. És secundari perquè en definitiva som nosaltres els que empenyem. I al final, si no s'arribessin a posar d'acord, jo crec que si
grans, però si no s'ha d'imaginar per l'acord, si no vamos prou bé, etc. Escolta, les pròximes eleccions els canviarem. Fa 300 anys que ens esperem. Doncs vindrà de 6 mesos. Semblava que havia de ser el 2014 perquè l'any amb el mani. Escolteu, si no és el 2015, si no és el 2016, però ho farem. Per què? Perquè és una carrera de fons, i és així. És així. Bé, els petits apunts, no vull perdre la llista de la pressa, sou vosaltres avui, i, en fi, aprofito per saludar i presentar, si no s'ha presentat, l'amic i Parons, que és el nou coordinador de les assemblees exteriors. I de fet, aquí... I hi ha la Francesca, també, i el Jaume. I el Jaume Cassanyer, de Colònia, fa molt de plaer de veure'ns. Només volia recordar una cosa que volia dir, el tema dels partits. Parlava de les institucions abans. Jo estic gratament sorprès de que hi hagi un partit, deixant a banda del que diuen i que, diguéssim, jo tinc simpatia i altres no en tindran, no? Però un partit de recent formació que té poca representació al Parlament i que està provocant canvis, la CUP. I la CUP ha penetrat a les institucions. I les institucions, diguéssim, són molt importants que tinguin les seves regles de funcionament i que no depenguin de persones individuals, perquè això permet accedir-hi i des d'allà es pot provocar canvi. I és un partit, diguéssim, que a vegades sembla absolutament anarquista i que probablement són els que estan tenint més cap amb tot el que està passant. No? Això s'ha de preservar com sigui, i això és l'única garantia de que puguin anar entrant altres sàvia nova. No? O sigui, hi ha una idea que jo tinc al cap de fa molt de temps, molt complicada, no? Però per què no un altre element de canvi pot ser un partit polític d'expatriats, que no tenen, diguéssim que l'objectiu no és arribar a la presidència de la Generalitat, l'objectiu és aportar allò que de moment no hem estat capaços, diguéssim, de transferir-li d'una forma apropiada als nostres governants. Estar allà i dir, mira, això des de fora es veu així, jo de dintre no opinaré, però no estic aquí i, per tant, tinc els meus representants, estan al govern, nosaltres treballem, diguéssim, de fora cap a dins i us aportem la sàvia, però estem a dins i provoquem canvi. És una idea que tinc a la cap i que, bueno, però diguéssim, respon una mica o complementa la teva segona pregunta. Petit incís, contesta, passarem la paraula després a l'Emili. Jo, pensant en això, jo també. O sigui, em sembla molt important el que ha fet la CUP, però estem acostumats a un sistema polític i a un partidisme que personalitzem, i el fet que ells no es puguin tornar a presentar, no? Nosaltres no estem acostumats a aquesta manera. I el dels expatriats que deies, nosaltres ens trobem, clar, jo porto molt temps a Mèxic, no? I no estic naturalitzada, però tinc permís de treball i tal. I ara ens hem trobat els 3 últims anys que ha vingut molts expatriats, I jo els dic a la gent exiliada, són com els exiliats de Mèxic que t'expliquen que ells tenien la maleta sota el llit, perquè ells es moria Franco i se'n tornaven, I els expatriats tenen la idea que la crisi s'acaba i que tornen en seguida a Catalunya. Llavors, no s'integren al país perquè no els interessa, perquè si tu estàs poc temps, no? I no viuen tampoc a Catalunya. Llavors, que ells siguin els representants polítics no em sembla que sigui la idea. Em sembla, no? Perquè no estan a Catalunya, no la viuen realment, com jo, però tampoc no estan integrats al país perquè pensen que serà momentani, no? Llavors, o sigui, nosaltres ens ha ajudat molt cas de gent catalana que porta molt temps allà i que et diuen, no nena, no vagis per aquí perquè els mexicans són així. Aquests són els que han de construir. Els que estan de pas no aporten molt. Però els expatriats és això, expatriats són gent que està per 3 anys, 4... No tothom, hi ha molta gent com tu. Però jo no soc expatriada, per exemple. No, però tu vius allà i l'opinió que val és aquesta. Sí, no sé. Seguirem parlant, molt interessant. Tenim 3, 4 paraules més donades. Jo l'únic que volia afegir és que estem a tot el món i la representació que hi ha avui a la taula per problemes logístics ens faltava algun país europeu, però perquè es feu una idea hi ha països on fins i tot està prohibit associar-se i per tant la gent té que treballar en secret, penso a l'Aràbia Saudita, penso a la Xina, hi ha països complicats. Llavors, el que s'està fent evident, jo crec que hauríem de puntualitzar un parell de coses. La primera és la migració és diversa, o sigui, depèn dels països. Jo crec que podem dividir el món per zones. No actua igual la gent que està a l'Europa de l'Oest, on tu tranquil·lament pots venir amb un avió de la Ryanair un cap de setmana a casa,
que la gent que segurament ha migrat a Sud-amèrica i que té unes certes dificultats econòmiques per venir un cop al mes a casa. Aquí hi ha hagut gent que per poder votar ha sacrificat les vacances de Nadal i van venir al 9-N perquè les ambaixades feien obstruccionisme. Després hi ha l'emigrant per amor, vull dir, jo estic a Itàlia des de fa 20 anys i hi ha un munt de catalans i catalanes que s'han casat amb un italià o una italiana i que viuen allà, llavors tenen necessitats diferents a les teves. Tu tens el tarannà aquell de dir jo les vacances les programo a la Costa Brava, ells han d'arrelar-se allà i la preocupació d'ells, per exemple, és com ensenyar el català als seus fills. O sigui, movem un grup de gent molt diversa, no? I mobilitzar-la no és fàcil, com ha explicat molt bé el Ricard, aquí tots són voluntaris, gent que sacrifica hores personals per tirar aquest projecte endavant i és una mica la lluita del David contra el Goliat, o sigui, no és fàcil. Un altre punt que crec que s'ha d'evidenciar i que això per la gent que esteu a les territorials o a les sectorials d'aquí tenim uns certs problemes però no tenim els problemes que tenim nosaltres, o sigui, nosaltres vivim en un món que no és Catalunya, que no és Espanya i que per tant la notícia o no els hi agrada o busquen només la part folclòrica o no els interessa. En el cas d'Itàlia, que és el país on visc jo, és un país que va néixer fa 160 anys, és molt jove. Per tant, no entenen que qüestionem la ciutat-estado, la nació-estado. Els francesos, no fa falta ni dir-ho, estan llegint les declaracions del Valls. Llavors, vivim en un món hostil, aquest és el missatge, hostil perquè no els interessa, aquí s'ha evidenciat molt clarament, hem tocat un munt de temes, per tant debatre'ls tots és complicat, però jo crec que el que s'ha d'evidenciar més és que lluitem contra l'estatus quo, i l'estatus quo és la casta política, els partits tradicionals, el bipartidisme, les entitats financeres. Tu demanaves un pla d'empresa, jo crec que el pla hi és, se li ha de donar forma, estic totalment d'acord amb que es comunica poc, no sé si malament, es comunica poc, torno al concepte del David contra el Goliat, o sigui, som pocs i tenim pocs recursos, aquí com l'ANC ha fet una campanya de l'Eslora i ha contractat lones gegants i tal, els han massacrat a nivell de mitjans de comunicació, perquè un tema que es toca poc, però jo crec que és el gran enemic o la gran eina que té el nostre enemic, i que el nostre enemic és molt gran i molt poderós, són els mitjans de comunicació. O sigui, els mitjans de comunicació vivim en una economia globalitzada, el senyor Murdoch controla la meitat de diaris i televisions del món i hi ha les altres grans corporacions. En el cas d'Espanya tenim 2 o 3 grans editorials, vosaltres en el món, diguem, iberoamericà teniu molt present el món de l'ABC o el grup Prisa, nosaltres tenim la cosa al·lucinant que els italians han comprat el Mundo i pesquen del Mundo, o sigui, ja no tenen ni corresponsals aquí. Per tant, la notícia que es publica en el Corriere della Sera, que seria la nostra avantguàrdia allà, el diari de prestigi, és de parte i és unionista. En el cas d'altres mitjans de comunicació així, allà és la gran guerra. Com arribar-hi, quins mitjans tenim. Diplocat és un camí, segurament sí, se li ha de donar més mitjans, sí, però hem d'anar a batre allà, i aquí m'agradaria rebre de part vostra, que teniu experiència internacional, suggeriments, o sigui, com es pot treballar amb aquell camí d'allà que no és fàcil, per mi que havia allargat massa. Alguna resposta d'aquest últim plantejament? Com diguéssim, com no és fàcil. De fet, és en els últims 5 anys aquest tema ha anat, si és recurrent amb els que estem a Washington. Al final hem arribat a una fórmula que a mi em sembla adequada. O sigui, els que estem a fora, s'ha comentat una mica així, els que estem a fora no serveix de res que vingui un conseller i ens parli a nosaltres. Tot això no serveix. El que serveix és que els que estem allà puguem captar informació de persones, diguéssim, d'una certa rellevància, que et parlin de forma absolutament oberta, tingueu en compte això, tingueu en compte l'altre, i que nosaltres això ho puguem canalitzar a qui fa política. La fórmula per fer això crec que és imperfecta, però, diguéssim, estem treballant en aquest àmbit. Jo crec que és correcte treballar en aquest àmbit i que des de les institucions
se'ns doni, diguéssim, facilitats als que estem disposats a gastar el nostre temps lliure i diguéssim, intentar contactar certes persones i a rebre la seva informació per nosaltres canalitzar aquest coneixement. A mi personalment, a Colòmbia, ningú m'ha demanat una entrevista específica del procés, però sí de temes econòmics i turístics de Catalunya. El que hem fet és, un cop apagat el micro, és parlar-ne, i així crees el relat. I l'altre, que estem bastant organitzats a Colòmbia, és, per exemple, doncs, totes les notícies són online. Si no t'agrada el que llegeixes, comenta-la. I organitzats, doncs, amb l'ANC o la Comunitat Catalana, escolta'm, això no és la informació. Vull dir, perdona, la notícia és una altra, o està esbiaixada, ve d'origen, i es pot arribar a fer comentaris. I crec que és una manera barata, senzilla i econòmica en temps també de contrastar les notícies. És sempre el David contra el Goliat. Però si no opines... Si no opines... És molta feina. Enllaços a la informació. Seria una paraula d'Albert Martí, també, a Secretaria Nacional. Sí, Secretariat Nacional i, a més, recentment coordinador de la nova comissió de discurs i missatge de l'Assemblea. A mi m'ha interessat moltes coses que heu dit, intentaré ser ràpid i revisar les que ens semblen. Una qüestió claríssima que penso que heu de continuar abordant és el realisme. És a dir, precisament per l'endogàmia que tenim, doncs moltes vegades ens enganyem a nosaltres mateixos, sense voluntat de fer-ho, però l'aportació de realisme que ens podeu fer des de l'exterior no la perdeu perquè ens és fonamental per tenir els peus ben posats a terra i poder, per tant, reaccionar d'acord amb la realitat. El missatge sobre nosaltres i la nostra capacitat d'influència. Això ja vosaltres ho heu anat dient i és claríssim. No podrem mai competir ni amb les grans cadenes ni amb les grans titulars, per tant el missatge som cadascú de nosaltres i cadascuna de les nostres àrees d'influència i les que puguem tirar endavant. I amb això us volia, tot i que ja esteu treballant quan tu deies que estàveu a les universitats, doncs una de les coses que s'està començant a treballar des d'aquí ara, perquè el temps és breu, i per tant ens corre pressa, és no fer coses a nivell general, sinó anar a pel que anomenem els prescriptors de vot, els multiplicadors de vot. És a dir, unes instruccions que estem donant ara a les nostres assemblees territorials i sectorials, escolteu, feu el llistat de la gent que són capaços, si els convencem amb ells, de multiplicar el seu impacte al voltant. Que dèieu les universitats, persones, si podem fer coses en general, fem-les, però anem sobretot als prescriptors, als multiplicadors de vot. Per entendre's, una Ada Colau és una prescriptora, és una multiplicadora de vot. Quan l'Ada Colau surt dient que ja no és nacionalista, no és independentista, no és tal, però que votarà sí, quan ho ha de fer, doncs ens ha arreglat la necessitat de convèncer un munt de gent. Això són les coses que estem intentant fer. Una altra cosa que us volia demanar és a veure si podem crear un cercle virtuós respecte sobretot a la gent, a les grans masses d'immigrants que tenim aquí, de poder-los influenciar perquè necessitem titulars, necessitem que ens doneu aquests titulars que dèieu de diari, necessitem que ens digueu, escolta, aquestes són les frases que els immigrants colombians doncs els hi poden arribar al cor. Necessitem saber també com podem fer que hi ha, què guanya l'Estat i què guanya la persona, l'Estat estranger, què guanya la persona amb una Catalunya independent. És a dir, si Catalunya és independent pot beneficiar d'alguna manera tant a Colòmbia, als Estats Units ja ho trobo una mica més, no? Però a Colòmbia o a una... Però tu has dit alguna cosa que és interessant, és a dir, aquests interessos, és a dir, en què una Catalunya independent beneficia tant a l'Estat com al ciutadà seu que està aquí. És a dir, el que us demanaríem seria saber, i en frases molt curtes si és possible, la síntesi, no? Què li toca al cor a un ciutadà colombià o mexicà aquí a Catalunya perquè ell es converteix també en un ambaixador amb el seu país, allò que deien dels multiplicadors de vot, i en què es pot beneficiar l'Estat i el ciutadà de que Catalunya sigui independent a que no ho sigui. Aquestes dues qüestions penso que serien molt importants. I després, no hi ha declaració unilateral d'independència, això ho estem intentant plantejar. Hi ha declaració d'independència unilateral sobre la llei, però a més és absurd una declaració d'independència
sempre, per definició, és unilateral. Però la unilateral són lleis. Dèiem això del missatge, doncs, suprimim lo de declaració unilateral i deixem una declaració d'independència que segurament farà el Parlament de Catalunya en el moment que toqui fer-ho. El pla d'empresa. Aquí el problema és que documentació n'hi ha moltíssima. El que n'hi ha és mantra de llegir. I a la gent a la que ens hem de dirigir, ens hem de dirigir amb aquests missatges, amb aquests eslògans, hem de fer diferents nivells. Ha d'haver un nivell més tècnic, que ja s'està fent, allò que el Mas Colell va parlar, perfecte, fa servir un nivell tècnic pels tècnics, però a nivell de corresponsals de premsa i de població necessitem els altres nivells. A nivell d'eslògan, això és el que necessitaríem. I en tot cas el pla d'empresa que us deia, per la gent que entén més, mireu-vos el llibre blanc per la transició nacional. Mireu-vos, allà està realment. Una altra cosa és que després, quan guanyin els partits, doncs ho apliquin o no ho apliquin. Però d'entrada, allà està. El llibre blanc escocès, el tenim fet, és el llibre blanc per la transició nacional amb els seus 18 informes. Per tant, recomaneu que se'ls enviï. I ja està. No m'he escoltat, tampoc per desanimar. A veure, quants catalans saben que el guaraní és cooficial al Paraguai? És que tampoc ens podem estranyar que hi hagi coses que no sàpiguen del país i acabo amb el que deia, el missatge som nosaltres i la capacitat d'influenciar. Gràcies. Gràcies. Tenim 3 paraules mencionades, la Gemma que sabia que m'havia d'intervenir. Jo volia comentar, parlant de l'AMC, Laura Bartolí, treballant amb l'AMC, i justament perquè m'he trobat molt a dintre del país, el mateix que vosaltres heu trobat fora, cal un missatge concret, cal un missatge en el banc del contrari, és a dir, hem de treballar a l'altra banda, i per això m'he posat a treballar també amb Someter. Llavors estic amb Someter al carrer i fa falta un missatge molt concret i un missatge molt en aquell que no ens votaria, perquè aquí també el Facebook, el Twitter, els mails, tots ens acabem enviant els mateixos acudits i les mateixes reflexions i ens satisfem mútuament, però ens falta eficàcia. O sigui, tot allò que trobeu vosaltres estrangic, nosaltres ho trobem igualment aquí. Penso que des del punt de vista que comentaves tu ara mateix, efectivament hi ha molta documentació en el llibre blanc de la transició, però hauríem de tenir les respostes aquestes concretes de i el dia de l'endemà quan pagarem les pensions. Jo quan parlo amb la gent del carrer els preocupa els que tenen la llei de dependència, els preocupa els que no saben com pagar la hipoteca, els preocupa el dia de demà, l'endemà, no el dia de demà d'aquí 5 anys, sinó l'endemà quan pagaran les pensions. Llavors crec que igualment tenim el mateix problema de comunicació amb els mitjans de comunicació. Només treballem a camp ràpid. Someter intenta entrar, per exemple, en Antena 3 i els hi fan una putada. No recordo si va ser Antena 3. I van fer una putada, els van deixar fora. Llavors, nosaltres aquí a dintre del mateix país ens passa el mateix que vosaltres a l'estranger. Hem d'arribar amb missatges molt concrets, molt ràpids i amb mitjans de comunicació que no sabem com entrar. I moltes gràcies, perdó. I moltes gràcies per la feina que esteu fent, perquè si nosaltres ens costa fer-la aquí, vosaltres no ho hem dit. Hola, soc Miquel Noguera de l'Assemblea Territorial de Terrassa. Jo tenia un agraïment, una pregunta i un prec. L'agraïment és per haver organitzat això. Jo crec que és molt positiu, sobretot pels que estem aquí, conèixer la vostra opinió i conèixer què pensen a fora de Catalunya i del que estem fent. I també agrair-vos la feina que feu, encara que ho heu comentat, que fer una cadena humana a l'altra punta del món és molt local i és el consum intern, però com tu has dit, aquí ens fa trempar. I és així, i això també ens fa falta. Per tant, gràcies per tot el que esteu fent i seguiu. Llavors, la pregunta era pel company colombo-català, catalano-colombià, no sé. Tot el que has dit sobre Colòmbia és extrapolable als altres països llatinoamericans, a Sud-amèrica, o fins a quin punt? Moltes gràcies per animar-nos a continuar i per les teves paraules. Jo ho faria extrapolable a la regió andina. Els grans decisors, els que prenen decisions a l'Organització dels Estats Americans és primer Brasil, després és Mèxic, després és Argentina pel pes específic. El quart és Colòmbia i després a nivell polític és Veneçuela,
que té molta incidència. I després el qui no té diners però té molta incidència és Cuba, qui marca geopolíticament la regió. Jo faig... I Colòmbia està passant pàgina de 50 anys de conflicte i bé, ara és un país emergent, ara Colòmbia està de moda per coses bones. Jo faria extensible tot el que és la regió andina. L'àrea d'influència de Colòmbia, per explicar-ho millor, és des de l'Equador fins a la frontera amb Mèxic, passant per tot el Carib. D'acord? Després hi ha el Cono Sur, després Brasil menja part i Mèxic al nord. No sé si et contesto. Des de Bolívia, Perú, Equador, tota Centroamèrica i la regió Carib. Sense Venezuela, Venezuela també va a part. No dic perquè aquí a Catalunya hi ha molt emigrant que no solament colombià, sinó, per tant, si tot el que has dit també es podia interpretar de cara als equatorians, peruans... Regió Andina-Carib, és l'àrea d'influència de Colòmbia. I llavors el break era... Bé, esclar, aquí són molt pocs, els que han vingut, i suposo que les dates tampoc no és la millor, però que és el millor per vosaltres perquè esteu aquí, és evident, si no... Per tant, fer arribar d'alguna manera això a la resta de territorials, el que s'ha dit aquí, o bé extreure... I anava potser una mica en la línia del que comentaves tu, i que de cara a un nou missatge que hem de donar, doncs tota aquesta informació vostra és molt important i que convindria de fer-la arribar no solament als que hem vingut, sinó a la resta de territorials que ens interessa molt. Gràcies. A veure, aprofito per respondre breument. Al forn ja continua fent xerrades d'aquest tipus que ens puguem entenent tots. Bé, jo intentaré ser molt breu. Una pregunta. Jo soc Jaume Terribas, aquí del secretari nacional de l'Assemblea. I el que us volia fer són dues preguntes. Una, com veieu o quines possibilitats veieu de connectar amb l'Agència Catalana de Notícies d'una manera directa? L'Agència Catalana de Notícies és la que podria ajudar, entenc jo, a salvar tot el tema del món, de les agències que estan totes a Madrid, etc. Tenir informació directa. Això és una cosa que cada lloc suposo que és diferent, la possibilitat d'aquesta, no ho sé. I l'altra qüestió que és, evidentment, donar-nos les gràcies per la feina que s'està fent a Corre, molt important. Nosaltres això ho agraïm infinitament. I sí que creiem que som poder més optimistes que vosaltres perquè esteu més lluny. Nosaltres confiem que això de les eleccions ha de funcionar i ha de funcionar ja. I per tant, s'hauria d'accelerar tot el procés des del punt de vista d'allà. Com ho veieu? A la reunió que vam tenir al secretariat es va parlar amb un company sobre els 200.000 llacs catalans que tenim a fora. 250. I per nosaltres és fonamental el poder establir la connexió, però esclar, això és una de les beques igual que tenim aquí, jo per exemple soc del territori del Vallès, i el problema per connectar amb equatorians que n'hi ha milers, o altre tipus de colombians, etc. Americans n'hi ha moltíssims. I aleshores això és molt difícil. I estem intentant a través d'algunes comunitats religioses que hi ha específiques, que és una cosa molt estranya, però que és així. Es reuneixen els testimonis de Jehovà, els tals, i aleshores jo no sé, en el cas iberoamericà o als Estats Units, si això també seria possible o no, perquè no a tot arreu podem jugar amb el Barça, el problema està que has de trobar la via de penetració. A veure, com ho veieu cada un de vosaltres? De l'ANC? Contestes tu l'ANC? Jo no, el tema de mitjans no el domino gaire. El que sí que hi ha un parell de persones a Washington que sí que poden donar resposta a això, i una en concret ara està treballant per un mitjà llatinoamericà, la qual cosa és important. Crec que s'hauria de canalitzar, crec que això s'ha de fer a través de periodistes que porten temps allà on estan exercint la professió i persones que estan, evidentment, disposades a parlar-ne. En el cas a Washington em venen al cap dues, en concret. Dues persones que porten, una porta més de 10 anys i l'altra porta pràcticament 10.
Jo crec que també l'ANC s'ha de concentrar on es prenen decisions. I, per exemple, a Washington jo crec que per tot l'hemisferi. I llavors tenir, a través dels contactes de periodistes, poder escriure el relat. I molt bona la proposta, no? Clar, jo venia amb l'idea contrària, no? Jo us demano a vosaltres que arribeu als 35.000 colombians que viuen aquí, vosaltres em demaneu que esbrini què fan els colombians aquí per influir allà, no? Molt interessant i m'agrada la proposta. Seguint amb la proposta del company de Terrassa, el discurs és vàlid per tota Amèrica Llatina, jo crec, i explicar que és un cas de democràcia i que és l'acte fundacional és separar-se d'Espanya, això ho entén tothom, ho entén tothom. I arribar on es reuneixen, doncs jo crec que els esports, futbol, voleibol, on juguen esports. A qualsevol plaça pública, jo vivia a Sants abans aquí i els trobava allà, els llatins. Els trobava allà reunits, qualsevol associació esportiva. I és veritat que hi ha una gran proliferació d'esglésies metodistes, molts noms diversos, però jo crec que l'esport els uneix a tots. I les festes pàtries, clar, les festes nacionals, s'han de saber les dates. Moltes gràcies. Tenim unes paraules ja, estem una mica fora de temps, per tant, no m'he treballat. Jaume? Jaume Castanyer, de l'Assemblea Exterior de Polònia. Només volia començar tres conceptes molt ràpids. A Polònia estem centre d'Europa, però tenim Ucraïna al costat. Per tant, les notícies internacionals estan 100% centrades en el conflicte a Ucraïna. Tot el que soni independentisme, separatisme, és negatiu en aquest moment. Per l'altra banda, tal com comentava el company del Secretariat Nacional, un dels conceptes que els intentem explicar és que quan Catalunya sigui independent, Polònia tindrà la mateixa població que Espanya. Per tant, guanyaran molt pes específic a la Unió Europea. Perquè ells seran un dels grans beneficiats. Definició negativa, no? No queda bé perquè no volen ser egoistes, però es fa rumiar. Llavors, un altre concepte molt important és que siguem conscients, i parlem molt dels polítics, però els protagonistes som nosaltres. Som nosaltres. I ho veig molt clar perquè hi ha molts periodistes que han vingut de Catalunya i quan tornen a escriure articles, la seva visió canvia. Però canvia de manera diferent si són convidats per Diplocat i han tingut reunions amb polítics o han vingut pel seu compte, ens han contactat a nosaltres i han vist la il·lusió i l'energia que posem milers i milions de persones en aquest procés. No té res a veure. Els protagonistes i els que hem de tirar endavant som nosaltres, no som els polítics. Li puc recomanar... Tu parles de que Espanya sense Catalunya seria beneficiós per Polònia. Però tu saps com motiva els països llatinoamericans dir-los que podrien ser més grans que l'antiga metròpoli? Perdona'm, Mèxic possiblement ja ho és. Sí, clar. Però Colòmbia, dius, ostres, Espanya sense Catalunya seríem iguals. Més en població i en PIB, d'aquí uns anys us atraparíem. Possiblement no és per fer un eslògan, però sí que motiva, sí. No es pot dir de veu alta, però els motiva, no? Llavors, un últim concepte que tinc un amic que anem junts a la feina en cotxe, i el pobre, cada dia li explico les notícies, però al final m'acaba preguntant, què ha passat aquesta setmana, què tal, com va. Llavors, un dia em va dir, clar, l'he arribat a convèncer, ja està convençut, Polònia és un país que ha aconseguit la seva independència 2 vegades al segle XX. La primera el 1918, després de la Primera Guerra Mundial, van haver de lluitar en el bàndol aliat, milers de morts. La segona, el 89, la caiguda del mur de Berlín i de la Unió Soviètica, també després d'anys i anys de vagues, morts i batalles. Llavors el que em va dir el Carol és que ens enveja. El Carol ens enveja perquè ells, el 89, no van saber aprofitar l'oportunitat que tenien de crear un país nou, regenerat. Els polonesos no els agrada el seu país. Nosaltres ara tenim aquesta oportunitat. Al segle XXI, amb una població extremadament mobilitzada i amb una consciència del país que volem, com no crec que hagi tingut mai cap altre país que aconseguir la seva independència. Llavors, per mi és un dels temes que ens hauria de motivar a seguir treballant i a ser constants i seguir treballant. La resposta breument a Francesca i passem a l'última paraula.
Jo volia dir que l'Agència Catalana de Notícies, jo vinc d'Anglaterra i és molt fàcil contactar amb ells, de fet ens contacten moltes vegades i em sembla que Itàlia és exactament el mateix. Estan bastant coordinats amb les Assemblees Nacionals a l'exterior, per sort. I per altra banda, amb el tema de com entrar els immigrants aquí, jo crec que el tema principal és parlar-los en castellà. No podem entrar en un... O sigui, però és el mateix que deien ella en Mèxic i és una cosa que crec que ens hem oblidat. I per retornar, que ho han dit a la taula, nosaltres ens repartim els missatges a nosaltres mateixos i sortim superconvençuts, però és que no arribem als altres. I crec que és el problema principal. Això és Europa. Clar, exacte. I Amèrica és una altra... Clar, jo parlo d'Europa perquè vinc d'Anglaterra, però és que evidentment cada país és diferent. Moltes gràcies. Sí, hola, bon dia, soc en Josep Maria Sans, coordinador de la Territorial de la Família. Content que estigueu al nostre barri, que heu vingut a fer la visita, benvinguts. Però a banda d'això, vull dir-vos també, jo crec que he fet una impressió molt grata de tot el que heu dit, aquest bany de realitat crec que ens ha anat molt bé tots plegats, veure una mica com ens veuen al món. Però hi ha una cosa que sí m'ha agradat sentir, és a dir, si anéssim en sèrio, aquesta frase m'ha agradat molt, si anéssim en sèrio, em pregunto, tindríem suport financer, no sé d'aquí, per poder aguantar el temps que necessitem per fer que realment els nostres projectes d'anar en sèrio es consolidin? El pla d'empresa. Radicalment sí, perquè nosaltres som una empresa viable. Nosaltres som un projecte viable. I per projectes viables tens finançadors a tot arreu. I un exemple específic és les grans infraestructures, port i aeroport. Una de les avantatges de Catalunya és la seva ubicació geoestratègica, sobretot venint d'Amèrica. Hi ha els interessos per tenir el control del port i l'aeroport, és evident, d'interessos privats, i tant, i tant. Si teniu a afegir? Vull afegir que hi ha, a part de la viabilitat i de la zona estratègica on geogràficament tenim la sort de ser-hi, hi ha antecedents. Per exemple, jo crec que és molt interessant informar-se sobre el precedent d'Eslovènia, que quan van haver les scissions de la part Iugoslava i inclús la divisió de l'antiga República Txecoslovàquia, etc. El cas d'Eslovènia és curiós perquè va ser finançat pel seu poble, o sigui, el banc estatal no existia, això és lleig quan ho dius, perquè al principi la gent instintivament ho repudia, això, però vull dir, el govern va bloquejar els fons d'inversió dels seus ciutadans durant un parell d'anys, ha tornat fins a l'últim duro amb els interessos legals previstos i els ciutadans orgullosos d'haver financiat el seu país i el seu projecte. Per tant, ningú va trobar res i el tema va funcionar. Llavors, modalitats es troben. El que és evident és que cap multinacional abandona un mercat de 7 milions i mig de persones amb una capacitat adquisitiva superior a la mitjana europea, superior a les mitjanes. Per tant, jo sobre això no tinc Bé, tanquem ja. Moltes gràcies. Gràcies a les empreses exteriors.